quan pulsem s'encengui, hem de fer això. Al pressionar la bandera, per sempre, li posem sí, entonces, si no, li posem, si veieu aquí, posen igual. I això està en operadors, aquí. Li posem LED PIN digital, el número del pulsador i li posem 1. Llavors, posem fijar salida PIN digital al número del LED i li posem high. Llavors, si no, li posem fijar salida PIN digital al número del LED i li posem low. Llavors, per tenir això, tenim que connectar això de connectar l'USB, posant-lo en on, i llavors li donem a connectar, a sellar el port al COM3 i després al COM7, si no surt, a Arduino Nano i les restriccions quitant Vilabot. Llavors, com veieu, quan li donem, s'ensenya. Hem fet que si el sensor de llum rep més de 300, que funcionarà tot.